L'obra que coneixem com La Metamorfosi de Franz Kafka té un dels inicis més fulgurants a la història de la literatura. Quan un matí Gregor Samsa es despertà després d'uns somnis neguitosos, es trobà al llit transformat en un insecte monstruós. Des del primer instant ens col·loca un individu que s'ha despertat després d'uns somnis neguitosos transformat en un insecte. No ens diu quin insecte. I al llarg de l'obra veurem com aquest insecte va canviant de forma. A vegades ens sembla un escarbat, de vegades sembla un centpeus, de vegades té una closca que ens sembla molt bunyeguda, de vegades sembla que sigui molt més plana. Perquè en el fons el que vol fer des de l'instant en què arranca aquesta obra és col·locar-nos en el territori de la incomoditat. Franz Kafka és un gran incomprès o que es troba en escenaris de molta incomprensió. Ell neix a Praga, quan Praga està dominada per l'imperi austrohongarès, per tant la capital és a Viena. Tria la llengua alemanya, quan en realitat a Praga la llengua que es parla és el txec, però ell com a llengua de cultura, com a llengua de literatura, tria l'alemany. És jueu en una societat que majoritàriament és catòlica. I totes aquestes diferències es portarien millor si encara tens algú amb qui compartir-les. Aquest algú seria la seva família. Doncs bé, Franz Kafka era gairebé un desconegut per la seva família. Tot això ho veiem molt representat en aquesta obra. Una obra, el títol de la qual també ens porta a equívocs, perquè Franz Kafka no va escriure La Metamorfosi. Franz Kafka va escriure La Transformació. Ell va triar la paraula Verwandlung, que en alemany significa transformació. És un matís semàntic, però és important. Qui pateix la metamorfosi és Gregor, però si ell utilitza la paraula transformació, potser és perquè no vol que ens fixem en Gregor, sinó perquè potser els que canvien, el que es transforma, és el seu entorn. La seva família, el seu nucli familiar, els pares i la germana, que conviuen amb el monstre, que conviuen amb l'insecte i que, mica en mica, no són capaços de veure en aquella forma que ja no és ni tan sols animal mamífera, sinó que és un insecte, aquell que abans havia estat el seu fill i el seu germà. Es comporten amb una gran duresa i ell, que era el sostén de la família, ell que treballava per tots perquè ningú més a la casa treballava, cada vegada més van arraconant-lo fins que Gregor decideix que és una càrrega massa gran per a la seva família i que prefereix traspassar. I tanmateix, si obrim el llibre i sembla que les potes en les que gairebé ens frega el nas és la reacció a la qual ens vol col·locar Kafka, quan acabem i tanquem el llibre, a qui veiem com a mantis religioses són la seva família. I, en canvi, la nostra empatia està al costat de Gregor. És curiós que un autor que utilitza un gènere realista, que els seus models són els realistes clàssics, Tolstoi, Flaubert, els grans realistes del XIX, pugui ser capaç de transformar la realitat i mostrar-nos l'altre costat, mostrar-nos què passa quan hi ha una transformació, com reaccionem en el nostre entorn quan no som capaços de comprendre allò que tenim davant dels nostres ulls.